Diari d'un jove feixista és el títol d'un documental franco-italià del 2008 que explica com i per què, entre el 1919 i el 1922, en tot just 4 anys convulsos, Mussolini va seduir un sector molt important de la societat italiana. Per fer-ho, el guió es fonamenta en el dietari d'un jove florentí, Mario Piazzesi, enrolat en les esquadres feixistes des dels 17 anys i quadre del partit fins a la caiguda del règim un quart de segle més tard. En l'origen del feixisme hi ha, sens dubte, el trauma de la victòria escapçada del 1918, després d'haver sacrificat en els camps de batalla 650.000 morts i mig milió de mutilats. L'autor del diari, el jove Piazzesi, era ell mateix fill d'un oficial de la Gran Guerra, d'un dels 160.000 oficials desmobilitzats el 1919 que tornaven a casa amarats de nacionalisme, insatisfets per la modèstia del botí que Itàlia havia tret del conflicte i neguitosos davant l'agitació roja d'obrers i camperols. Mentre aquest malestar anava covant entre els antics combatents, i també en la generació següent, la que no havia pogut participar en la guerra, Mussolini i els seus fasci di combattimento eren encara un fenomen bastant marginal, de propòsits confusos. Molta més importància va tenir, com a exemple galvanitzador per als somnis de la petita burgesia italiana, l'aventura del poeta Gabriele D'Annunzio a la ciutat adriàtica de Fiume. Al llarg del 1920, però, aquella barreja d'excombatents, de nacionalistes, de sindicalistes i d'escriptors futuristes que formaven el moviment mussolinià es va anar transformant en força de xoc contra les reivindicacions de l'esquerra obrera. La petita i la mitjana burgesia van trobar-hi un baluard davant les ocupacions de fàbriques de l'estiu del 1920 i enfront de l'amenaça bolxevic que entreveien al darrere. I Mussolini, desitjós d'assegurar-se aquella base social, abandonà ràpidament les vel·leïtats revolucionàries. Al maig de 1921 ja sortien de les urnes 35 diputats feixistes i aquell novembre es constituïa el Partito Nazionale Fascista. Es tractava d'una organització fràgil, on els capitostos provincials, els RAS, encara feien la llei. Però més fràgil era el règim liberal en un país dividit i amb mig milió d'aturats. Tan fràgil que a finals d'octubre de 1922 la simple pressió d'una fantasmal marxa sobre Roma va ser suficient per convertir Mussolini en cap del govern. Per aquelles dates, el dirigent socialista francès Léon Blum va escriure: «El cop d'estat feixista ha tingut èxit perquè l'impulsaven la simpatia, l'assentiment previ d'una porció considerable de l'opinió». Doncs això és el que volem explicar-los avui. L'Italia, sotto la guida del Vittorio, inquadrata in tutte le sue formazioni rivoluzionarie, attingerà i suoi destini, arriverà al benessere, alla potenza e alla gloria. El règim feixista i els seus símbols. Parades militars, àguiles romanes, camises negres i Benito Mussolini, l'home que s'adreça al poble. El poble l'estima, l'aclama, li dona suport. Sota el balcó hi ha un feixista qualsevol. Es diu Mario Piazzesi. Pertany a la generació d'italians que veuen en el feixisme una força revolucionària capaç de transformar Itàlia. Durant més de 20 anys, Mussolini dona vida a aquesta il·lusió. Mario hi creu amb totes les forces. Després, la il·lusió s'esfuma. Mussolini és afusellat i el seu cos penjat de cap per avall. Encara avui, un es pregunta com pot ser que Mussolini arribés a conquerir el cor del poble italià. Diari d'un jove feixista. Al final de la Primera Guerra Mundial, el Regne d'Itàlia és un país traumatitzat. És enmig d'aquest desordre general que Mussolini fa la seva aparició a l'escena política. És l'inici de la irresistible ascensió del feixisme italià. Mario Piazzesi
Només té 17 anys quan s'uneix als esquadrons feixistes, al braç armat de Mussolini. En el seu diari, Mario exposa el retrat de tota una generació. Finalment han desmobilitzat el meu pare. Feia realment pena, pàl·lid i brut com anava. Em fa l'efecte que està més cansat moralment que físicament. Té un aspecte absolutament desorientat, com si no trobés el seu lloc a la Itàlia d'avui dia. En Carlo, un camarada de l'institut, m'ha dit que va tenir la mateixa sensació quan va tornar al seu pare. Ja fa temps que els esdeveniments els tenen sumits en la melangia. Els nostres pares parlen de la guerra, de la pau, de la situació en què es troba el país avui. Nosaltres ens els escoltem religiosament. Però i que tristos estan tots aquests homes que van combatre durament a la guerra. Com molts joves italians de la seva edat, Mario coneix la guerra a través dels relats del seu pare. Oficial de l'exèrcit, el pare de Mario va quedar profundament trasbalsat per aquesta experiència. Els anys passats als Alps, batallant contra els austríacs a les trinxeres, van forjar en molts dels combatents el sentiment de ser homes diferents, homes que han conegut la mort, l'horror, el sacrifici i l'honor. Sentiments forts que un soldat anònim no pot deixar de compartir. Per als joves com Mario, la victòria d'Itàlia contra l'imperi austro-hongarès ha produït nous mites per a Itàlia, la pàtria, la nació. L'11 de novembre de 1918 s'acaba la guerra. La Itàlia rural, encara mirant cap al segle XIX, es troba de cop i volta catapultada al món industrial del segle XX. Emergeixen noves classes socials. Itàlia forma part dels vencedors, però el preu que ha pagat en vides humanes és molt elevat per a un estat que no té ni 50 anys. 650.000 morts i 1 milió de ferits. La por i la incertesa s'emparen de la societat italiana. El govern no pot mantenir les promeses que havia fet abans de la guerra. La lira pateix una forta devaluació. Una greu crisi econòmica s'abat sobre el país. Les classes mitjanes, els empleats i els petits terratinents són els més afectats. Els obrers i els pagesos surten al carrer, ocupen les explotacions agrícoles i les fàbriques. Corren a inflar les files dels partits que s'havien oposat a la guerra, sobretot les del Partit Socialista. Per la seva banda, els soldats que tornen del front es troben que han perdut les seves feines i l'opinió pública els fa responsables de la crisi engendrada per la guerra. Ens passem moltes hores discutint, llegint o repassant els diaris de dalt a baix amb en Carlo, en Giovanni, en Bruno i d'altres camarades. El nostre nacionalisme no pot sinó desembocar en una exigència d'extracció burgesa? Rússia, malgrat els seus errors i les matances que hem conegut, no ens podria mostrar una nova era de la humanitat? El nostre desig de fer preguntes, de conèixer nous horitzons, d'obrir-nos al propi camí és ben fort. Quando la bella mia m'ha salutato, piangendo m'ha donato il tricolore,
Il bianco ha detto il pianto che ho versato, il rosso è tutto il fuoco del mio amore, e il verde è la speranza che un dì ritornerai, e allora mi sposerai, se morta non sarò. Ma non tornare, se per la patria bella, libertà la stella, lassù nel cielo non brillerà. L'any 1919 comença amb la visita triomfal del president americà Wilson, que retorna la confiança a una població italiana febril. A París, on Wilson acut tot seguit per a la Conferència de la Pau, Itàlia també s'asseu a la taula dels vencedors. Espera allò que els altres països de l'Entente li han promès. Els territoris adriàtics de Dalmàcia i la ciutat de Fiume. Tanmateix, després de mesos de negociacions, Itàlia no obté el que reivindica. El president del Consell, Orlando, abandona París. En tornar a Roma, el president Orlando és aclamat per una multitud de nacionalistes decebuts. Però l'opinió pública té unes altres prioritats. Al nord, els pagesos creen les primeres cooperatives agrícoles. I basant-se en el model soviètic, els obrers implanten l'organització col·lectiva del treball a les fàbriques que ocupen. Itàlia ha guanyat la guerra, però es troba a un pas de perdre la pau social. Ens hem inscrit des del mes de juliol a la secció estudiantil de l'Aliança per a la Defensa Ciutadana. Ja fa temps que les diverses associacions, que en podríem dir patriòtiques, pressentien el caos en què s'està precipitant tot el país. L'objectiu dels rojos sembla que és instal·lar el desordre pel desordre, l'odi pel sol gust d'odiar i la violència per simple sadisme. Els moviments socials que sacsegen Itàlia permeten obtenir importants avenços socials. La jornada de 8 hores, augments salarials i el reconeixement de la representació sindical. Els camperols de la Plana del Po, per la seva banda, han aconseguit imposar el seu model d'organització del treball amb les cooperatives. D'aquesta manera, les classes obreres i camperoles prenen consciència de la seva pròpia existència, dels seus drets i, sobretot, de la seva força. Satisfets pels resultats obtinguts, els obrers i camperols no van, però, més lluny. L'onada revolucionària decau. Al 1919, les relacions entre patrons i obrers continuen impregnades d'un paternalisme heretat del segle XIX. Aquí, una delegació obrera pren part alegrement en el casament de la filla del propietari de la fàbrica. Ni el més petit conflicte. Un cop passada la por a la revolució, els patrons reprenen els seus negocis amb mà ferma. En Carlino és l'únic del nostre grup que ha anat a la reunió del Teatre Olímpia i ens ha explicat que es tractava d'una trobada de faixi de combat. I per molt que haguessin enganxat a les parets cartells anunciant la reunió amb la participació d'aquest Mussolini, del Popolo d'Itàlia i del fundador del cos dels Arditi, un tal Becchi, a la sala et senties més sol que un mussol. Hi ha hagut un llarg debat a propòsit d'una mena de programa en el qual es parlava d'abolir el Senat, de donar els ferrocarrils als ferroviaris. I Marinetti, el futurista, volia destruir tots els museus, fer fora el papa del Vaticà i desvaticanitzar Itàlia.
Qui és aquest Mussolini de qui parla Mario? Benito Mussolini és periodista a Milà. Fins al 1914 havia estat director del diari socialista Avanti. Però, favorable a l'entrada d'Itàlia a la guerra, l'havien fet fora del Partit Socialista. Funda aleshores Il Popolo d'Itàlia, un diari encara socialista, però intervencionista i patriòtic. A partir del 1917, però, el subtítol Periòdic Socialista queda substituït per Periòdic dels Combatents i dels Productors. Què ha passat durant aquests anys de guerra? Mussolini ha experimentat la vida a les trinxeres. Ha entès que aquests milions de soldats representen una força nova, capaç de fer renéixer Itàlia. Pretén fer convergir els interessos dels capitalistes i dels treballadors. Al seu voltant es forma llavors un grup heterogeni on hi ha antics combatents, sindicalistes, futuristes, socialistes dissidents, lectors exaltats per la línia editorial del diari. Són ells els qui responen a la crida de Mussolini i participen el 23 de març de 1919 a la creació dels fasci de combat, la primera cèl·lula del feixisme. L'adunata del 23 marzo rivolge il suo primo saluto e il suo memore e reverente pensiero ai figli d'Italia che sono caduti per la grandezza della patria, ai mutilati ed invalidi, a tutti i combattenti, agli ex prigionieri che compirono il loro dovere. Mussolini fa el seu discurs a la Cambra de Comerç de Milà, a la Piazza San Sepolcro. L'esdeveniment és llargament exposat a les columnes del Popolo d'Itàlia, però els altres periòdics l'ignoren totalment. Mussolini no sap realment què vol fer-ne dels fasci de combat. No serà pas un partit, potser en tot cas un moviment d'opinió. Proposa un programa que s'inspira en les idees polítiques dels futuristes, redistribució dels guanys de guerra, atribució de terres no conreades als camperols, escola pública laica, abolició del Senat, sufragi universal i, finalment, proclamació de la República. Un programa clarament d'esquerres amb l'objectiu de modernitzar Itàlia. La simpatia de Mussolini envers els antics combatents atrau al seu moviment els Arditi, les tropes d'assalt de la Primera Guerra Mundial. Homes valents, poc dòcils, que menyspreen la mort. El 15 d'abril, a Milà, aprofitant els enfrontaments entre els vaguistes socialistes i la policia, un comando dels fasci ataca la seu del diari socialista Avanti. L'acció l'han dut a terme els Arditi, segons una tàctica utilitzada durant la guerra. Seguint aquest model, es formen els primers esquadrons feixistes. En el seu periòdic, Mussolini aprova l'ús de la violència contra allò que anomena el xantatge leninista. He seguit en Carlo i en Tito a contracor. Només amb la promesa de veure gent seriosa he acceptat de perdre'm l'última part de la pel·lícula Ullal Blanc. A la sala mig buida, els antics es miren els nous que som nosaltres. El discurs comença. Un tinent dels Arditi pren la paraula i exposa el programa dels fasci de combat. La qüestió del sufragi universal, del vot de les dones, no ens interessa pas gaire, nosaltres els joves. Per contra, l'abolició del Senat ens fa parar l'orella i ja n'estem tips d'aquestes desferres que fan tuf de tabac. L'Ardito brama que s'han de formar equips d'intervenció, equips de 8 a 10 homes amb un Ardito al capdavant de cadascun, i que quan hi hagi una manifestació de rojos hi llancem 2 o 3 granades i tot seguit acabem la feina a punyalades. Visca els fasci, per fi algú que parla amb tota claredat. En el clima de desordre general, el govern italià no adopta cap iniciativa. És Gabriele D'Annunzio qui ocupa l'escena pública. A la Itàlia de la postguerra,
l'escriptor és el personatge més popular del país. Al capdavant de 2.000 soldats que han desertat de l'exèrcit, D'Annunzio marxa a la conquesta de Fiume, la ciutat que Itàlia ha reivindicat vanament a la Conferència de París. No hi troba cap mena de resistència i en una Itàlia tanmateix monàrquica hi proclama la república. Una vegada més, el govern no reacciona. Al seu periòdic, Mussolini dona suport a la República de Fiume. El tiratge d'Il Popolo d'Itàlia rebenta sostre. Les eleccions de la postguerra s'acosten. Mussolini se n'aprofita per llançar els fasci de combat a l'escena política. Per contrariar el Partit Socialista i el Partit Popular Catòlic, Mussolini intenta formar aliances amb els petits partits d'esquerra, sense sort. Els fasci de combat es presenten sols a les eleccions. La derrota cou. Humiliat, Mussolini travessa una greu crisi. S'adona que el seu moviment no trobarà mai el seu lloc al si de l'esquerra italiana. Passada la temptació d'abandonar la política i de vendre el diari, es gira cap a la dreta, un espai polític més fàcil de conquerir. Mussolini mobilitza llavors els seus fasci de combat en la defensa del capital i de la propietat. És tot un èxit. Nous militants prenen el relleu dels antics, estudiants, petitburgesos, antics combatents. Però aquests saldos veuen en Mussolini un líder nou. Mario i els seus amics Carlo i Tito s'inscriuen a la secció dels fasci de combat de Florència. Estan disposats a qualsevol aventura, a qualsevol violència. I aquí els tenim, els primers membres dels esquadrons feixistes. Homes d'edat, soldats desmobilitzats que no han aconseguit reprendre una vida normal, i molts joves, menors la major part, disposats a aprendre les tècniques de guerra i de combat per afirmar la seva personalitat, per satisfer les seves ganes d'acció, el seu amor a la pàtria. A partir de 1920, els esquadrons feixistes esdevenen una força concreta, estructurada, armada. L'esquadró de Mario porta el nom de la Desesperada. Aquesta setmana, les agressions s'han multiplicat fins a tal punt que tornem a casa per grups, en funció del barri on vivim, i tothom s'inquieta per qui torna al darrer. Tan tensos estan els esperits que no m'ha sorprès gens quan en Carlo m'ha dut a un racó i m'ha dit amb els ulls desorbitats: «Escolta, demà cremem la cambra de treball, t'ho dic jo. Tot està a punt, sents? Fins als bidons de gasolina». Ni moviment ni partit. Als ulls de la burgesia italiana, el feixisme sembla l'instrument més adequat enfront de les reivindicacions de camperols i obrers. La burgesia vol utilitzar els feixistes a conveniència seva, sense haver d'embrutar-se les mans. Per això comença a sostenir el feixisme i ajudar-lo financerament. A Milà, en ocasió de les vagues de ferroviaris del 1919, la petita burgesia havia substituït els conductors de trens i de tramvies. A partir de les vagues del 1920, són els feixistes els que prenen el seu lloc. Hem arribat per sorpresa a la seu dels comunistes, però ells tampoc no dormien, i la seva primera barricada s'ha omplert en un tancar i obrir d'ulls. Passem d'un carrer a un altre, d'obstacle en obstacle,
sota una pluja de trets disparats des de finestres i portes. Els crits de les dones que inciten els seus companys a la lluita són terribles i revolten. Aquesta lluita que ens crèiem que era una vella aventura de joventut no és pas un joc fàcil. Fins i tot els que han fet la guerra de debò estan impressionats per tanta violència. Un any després de la invasió de Fiume, Gabriele D'Annunzio ha convertit la ciutat en un laboratori d'idees. Mussolini dona suport a l'experiència revolucionària de D'Annunzio. Se sent fascinat per les grans posades en escena i les parades militars. L'escriptor vol ara marxar sobre Roma, fer caure el rei d'Itàlia i proclamar la república. Busca aleshores l'ajut de Mussolini i dels seus fasci de combat que s'han estès per tot el país. Però Mussolini percep un cert cansament de l'opinió pública respecte a les gesticulacions de D'Annunzio. I es nega a donar suport al projecte de marxar sobre Roma. Al desembre de 1920, les il·lusions s'acaben. El govern italià signa un acord amb Iugoslàvia i envia l'exèrcit, fa fora l'escriptor i els seus legionaris i allibera la ciutat de Fiume. Alguna cosa s'ha trencat amb mi. Fiume ha caigut. Després d'un any de passió, els legionaris han estat bandejats com gossos de la ciutat sense treva. Homes provinents de la mateixa terra s'han matat entre ells davant d'una Itàlia que ha contemplat tot aquest desastre amb indiferència. Negant-se a ajudar D'Annunzio, Mussolini i el feixisme guanyen encara més credibilitat als ulls dels poders econòmics i polítics. L'any 1921 marca el punt d'inflexió de l'ascensió del feixisme. Els membres dels fasci de combat passen ràpidament d'uns pocs milers a 250.000. Als camps de les planes del Po i a la Toscana, el feixisme fa gala d'una violència sense pietat contra els socialistes. És el feixisme agrícola, el feixisme dels terratinents, venjatiu i incontrolable. L'objectiu és la destrucció del sistema de cooperatives que ha esdevingut intolerable. Enfront d'una tal violència, els socialistes reaccionen amb la mateixa duresa, però no donen la talla davant de l'organització militar dels esquadrons feixistes. Tanmateix, Mussolini aconsegueix fer passar el feixisme per una força al servei de l'ordre. Els italians se senten atrets i espantats alhora per aquesta nova criatura que està prenent forma davant els seus ulls i encara n'ignora la veritable naturalesa. A l'home mecànic, el públic italià hi descobreix aquest ésser monstruós que evoca el futur, que promet la fi del món antic i el nou que es busca, fins i tot al preu de la violència. Els conflictes d'aquests últims temps, tots aquests morts, estan fent passar una dura prova als meus pobres nervis. Massa sang, massa crueltat, massa cossos sense vida, estirats allà al meu davant. Si tanco els ulls, els veig giravoltar en la mateixa posició inconvenient en què els ha deixat estassats la mort. Es replantegen les eternes qüestions. De qui és culpa?
És la funesta herència de la guerra, com sostenen els socialistes, el que ha pervertit i insensibilitzat els esperits? És culpa del govern, dels caps comunistes o de les classes dirigents? Potser és culpa de tots plegats alhora. Cal lluitar, combatre i actuar, tal com ha dit aquest Mussolini en un discurs a Bolonya. Malgrat l'escalada de violència, l'exèrcit no es mou. Contínuament insultats i bafats per la població que els fa responsables de la crisi, els soldats veuen com els feixistes surten en defensa d'ells. A canvi, permeten que els membres dels esquadrons entrin a les casernes i en surtin amb fusells. Assisteixen als atacs i esbatussades sense la més petita reacció. El feixisme s'ha convertit en un instrument de repressió que no ha de retre comptes a ningú. Davant d'aquesta propagació del feixisme, l'esquerra es veu desorientada. Ha organitzat vagues i manifestacions per tot el país, però no ha aconseguit fer la revolució proletària tan esperada. Tots aquests líders no s'havien escoltat la petita i mitjana burgesia de la postguerra que ara troben el feixisme un veritable interlocutor. És el gran drama de l'esquerra italiana. Al gener del 1921, el Partit Socialista es reuneix en congrés a Livorno. La Internacional Socialista desitja que l'ala més radical s'imposi en el partit. Però la majoria de socialistes italians resisteix i milita per una aliança amb el centre. El partit està profundament dividit. Al Teatre Goldoni, on es reuneix el Congrés, es voten les diferents mocions. Posen en evidència l'oposició del grup comunista, que llavors decideix separar-se del Partit Socialista per fundar el Partit Comunista. És la escissió històrica de l'esquerra italiana. Els feixistes s'aprofitaran immediatament de la situació. Mussolini comprèn que la crisi dels socialistes és una oportunitat excepcional per fer entrar el seu moviment al Parlament. Durant els mesos anteriors a les eleccions del maig de 1921, busca aliances amb el govern, negocia amb els poders econòmics i industrials, reprèn la relació amb D'Annunzio per apropiar-se del vot nacionalista. Mussolini encoratja igualment la creació de sindicats feixistes per tal de prendre lloc als sindicats tradicionals. Durant la campanya electoral, deixa via lliure als esquadrons. Els enfrontaments amb socialistes i comunistes deixen més de 250 morts. Atmosfera inflamada durant aquestes setmanes de les eleccions. Trajectes incessants amb camions. Els adversaris n'han sortit amb els ossos trencats. He sentit que algú deia: els feixistes són víctimes de la guerra que ha inoculat el verí hiperpatriòtic als joves. Aquesta frase m'ha torbat. La nostra set de política és un error? Que potser som titelles en mans dels hisendats o dels industrials, com pretenen els comunistes? No, no és veritat. Hem estat arrossegats per un remolí, però la nostra passió no l'alimenta la set de poder ni d'honors. No és per defensar els béns dels altres que pugem a camions polsegosos. No estem a sou de ningú.
Gràcies als acords polítics amb la dreta, Mussolini i 35 diputats feixistes entren al Parlament. Mussolini està eufòric. El seu moviment ha obtingut reconeixement polític. Acceptant de fer-lo entrar a les institucions, el govern pensa que el feixisme es normalitzarà. Però encara que resta marginal a les institucions, el feixisme és cada cop més present en la societat. Al cinema veiem aparèixer el personatge del Balilla, un adolescent que sap transmetre ideals nobles, sentit del deure, compromís, honor. És una icona de la puresa i de la joventut, molt apreciada pel feixisme. Quin aspecte té el feixisme en el moment d'entrar al Parlament? Del seu moviment inicial no en queda gairebé res. Ara està format per aquesta classe emergent de la petita i mitjana burgesia reunida a l'entorn de les mateixes aversions. Odi als bolxevics, rebuig de l'estat liberal, repulsió envers la política considerada com la causa de tots els mals. El feixisme s'estructura al voltant de petits caps locals, anomenats RAS, que controlen també els esquadrons, els squadristi. En aquesta època, cap polític, ni socialista, ni popular, ni liberal, no entén realment qui són els feixistes. Ni el mateix Mussolini ho té clar. En entrar al Parlament, proposa un acord de pau amb els rojos per calmar els enfrontaments. No comptava amb la reacció de les seves bases. La bomba ha explotat sorollosament. A Roma s'ha signat un acord de pau entre els subversius i nosaltres. És que hem d'allargar la mà als que fins ara apunyalaven la nació pel darrere, als assassins dels nostres companys, dels nostres amics que no tenien més de 18-20 anys? A parer meu, això és una follia. Davant d'aquesta revolta, el projecte de Mussolini queda clar. Cal convertir el moviment feixista en partit polític capaç de jugar un paper a la vida pública italiana. El feixisme es troba en una cruïlla de camins. O bé es converteix en una força política o està condemnat a desaparèixer. Però al Congrés de Roma del 7 de novembre de 1921, Mussolini s'ha de carar amb dues dificultats. Per una banda, els esquadrons provincials, indisciplinats i violents, es neguen a acceptar la idea d'un partit que suposi ordre, organització i jerarquia. Per l'altra, davant dels abusos, els partits de dretes comencen a posar distància entre ells i els feixistes. Gràcies al seu talent, Mussolini guanya en tots dos fronts. El Congrés anuncia una marxa sobre Roma imminent. Revifa l'entusiasme dels squadristi. Els delegats voten en conseqüència per la creació d'un partit que calmi la dreta i el govern. El 8 de novembre de 1921, el Partit Nacional Feixista pot néixer oficialment. Amb la creació del PNF, els esquadrons temen que l'esperit revolucionari del feixisme no quedi engolit per les intrigues de la capital i una nova onada de violència s'abat sobre tot Itàlia. Mario i el seu esquadró, la Desesperada, organitzen expedicions punitives contra els rojos per reafirmar la veritable identitat del moviment feixista. Ha de passar una dura prova. La seva acció és vacil·lant, poc eficaç. Només els sindicats i els partits d'esquerra reaccionen amb força. Proclamen una vaga general per la legalitat, diuen. En contrapartida, els feixistes donen 48 hores a l'Estat perquè posi fi a la vaga. Passat aquest temps, consideraran que tenen plena llibertat d'acció per substituir l'Estat. El 1 d'agost, Itàlia estava sumida més que mai en el caos, després d'uns quants mesos de calma de la guerrilla.
Vaga general per part d'ells, mobilització per part nostra. Florència, Bolonya, Ferrara no plantegen cap problema. A Milà, a la Ligúria, a Parma i a Ancona, on el feixisme encara no ha pogut imposar-se, la lluita és dura i sagnant. Tothom es gira ara cap a nosaltres, cosa que confirma la dita. La victòria té molts padrins, però la derrota és òrfana. Tenim dos governs, dos estats al si d'una mateixa nació. La vaga mobilitza poca gent. Per part del poder, la malfiança envers el feixisme s'afableix. Al capdavall sembla que és l'única solució per garantir l'ordre públic. Els esquadrons fan guàrdia als llocs estratègics, especialment en les estacions de tren, però a més, molts obrers s'han passat a les files dels feixistes. Els esquadristi acullen de bona gana aquests nouvinguts que de vegades encara no han oblidat la salutació de la Internacional Socialista. Enmig de la vaga, el 3 d'agost de 1922, els feixistes s'aprofiten per assaltar el Palazzo Marino de Milà, últim ajuntament d'una gran ciutat administrada pels socialistes. Un càmera va seguir totes les etapes d'aquest esdeveniment històric. De primer, l'arribada dels feixistes. No troben cap oposició. Els milanesos els acullen fins i tot amb la bandera tricolor. En senyal de solidaritat, d'altres milanesos substitueixen els escombriaires en vaga. El prefecte envia llavors l'exèrcit per defensar l'edifici de l'Ajuntament. Davant dels 2.000 feixistes que arriben en tromba, els 150 soldats no oposen resistència. Els camises negres retiren la bandera roja dels socialistes i posen la bandera italiana al balcó de l'Ajuntament. Milà ha estat conquerida. L'endemà, els feixistes assalten de nou la seu del diari socialista Avanti. En el curs dels enfrontaments moren 4 joves feixistes. Tota la ciutat de Milà, malgrat haver escollit un alcalde socialista 2 anys abans, assisteix a l'enterrament. La cerimònia s'acaba convertint en uns funerals nacionals. Els feixistes ho aprofiten per posar en dansa una de les seves millors eines de propaganda, la creació de mites. Un mort feixista és un màrtir tractat com un heroi. Andino ens havia arrenglerat a la sala gran en 2 fileres. Els més baixos al davant, els més alts darrere. Mussolini va ser el primer a aparèixer. Caminava lentament. Andino era al seu costat. Senyor diputat, aquí té la desesperada. Es girà cap a nosaltres gairebé sorprès. Ens va mirar amb els seus grans ulls profuns. Després, en el silenci, va passar revista a les files. Jo no l'havia vist mai de tan a prop. Va passar pel meu davant. Gairebé el notava més per la força de la seva mirada que per la seva presència física. Va desaparèixer tot seguit amb aquelles amples espatlles pel llindar de la porta. L'obsessió de Mussolini és fer entrar els feixistes al govern com més aviat millor. El context polític és favorable, però el partit feixista encara és fràgil. Mussolini és conscient que tot pot donar un tomb, ha d'actuar ràpid. Per la seva banda, la dreta, que és el govern, s'aferra al poder i juga una darrera carta. Proposa a Mussolini formar un govern de coalició en el qual alguns ministeris quedarien reservats a càrrecs electes feixistes. A Mussolini no li sembla prou i rebutja l'aliança. Per fer una demostració de la força de què disposa, convoca una concentració feixista nacional a Nàpols i anunciarà la partida de la marxa sobre Roma. Moltes cançons durant el trajecte en tren, vagons coberts de banderes, un oceà de joves que envaeix tota la ciutat. Un sol acollidor, generós, napolità, com el rostre dels seus habitants.
No ens esperàvem una Nàpols tan càlida i amistosa. Una marea negra a l'enorme camp. Devíem ser 30.000 feixistes i 20.000 sindicalistes. Sonen les trompetes. La direcció del partit fa la seva entrada amb Mussolini al capdavant. Porta un feixí vermell i groc que no li escau gens i un parell de polaines clares que fan que sembli un ànec. El segueixen amb Balbo, que ve de Ferrara, i Bianchi, De Vecchi i un tal De Bono. Andino és darrere de Mussolini per dir-li alguna cosa. Però poc després, els individus que em porten a les espatlles se'n cansen i em barrejo de nou amb la marea negra. Ara els feixistes criden en contundència tots a Roma. Els feixistes han vingut a Nàpols d'arreu d'Itàlia, en massa, feliços de poder desfilar a cara descoberta, orgullosos d'ensenyar els noms dels seus esquadrons, els Tant me fot, la Desesperada, per nosaltres. Mario i els seus companys es disposen a marxar sobre Roma. En aquest panorama, enmig dels caps principals del feixisme, Mussolini sembla el primer estranyat de l'èxit extraordinari. Mentre els altres exhibeixen seguretat i autoritat, ell sembla intimidat, impressionat per la gentada. Amb tot, el pla que té al cap pel que fa a la marxa sobre Roma està preparat fins als més petits detalls. No es tracta d'un cop d'estat, com creuen els esquadrons feixistes. Mussolini es manté en la seva legitimitat. Ell vol conquerir el poder per la via parlamentària. La marxa sobre Roma és, als seus ulls, un mitjà per fer pressió al govern i al rei. Roma o la mort. El que deien ahir al vespre és ben cert. Som revolucionaris en sentit ampli. Estem en permanent revolta i aquesta paraula, lluny de fer-me replantejar les coses com qualsevol altra faria, m'omple de joia. Ens dirigim ara cap al nostre darrer enemic, cap a Roma. La marxa sobre Roma comença amb la presa de control de carreteres i vies fèrries. Igual que els 26.000 feixistes que convergeixen cap a la capital a peu o amb tren, Mario i la seva esquadra deixen Pisa a bord d'un camió el 27 d'octubre de 1922. Aquesta escapada té lloc en un clima de festa, amb la certitud d'estar vivint una aventura que farà història i entrarà a la llegenda. Molts s'afanyen a fer 4 ratlles a la família. Un cop a lloc, tenen ordre de no disparar contra l'exèrcit, encara que aquest obri el foc primer. El comandament general feixista no vol provocar incidents. En realitat, el govern té la ciutat de Roma plena de barricades. Mussolini sap que els feixistes no poden competir amb els canons i els tancs de l'exèrcit. Des de Nàpols, Mussolini torna a Milà. Treballa en el terreny que millor coneix, el de la política. Convenç el món de les finances, els industrials, els francmaçons. Creu que és l'únic recurs per sortir de la crisi que paralitza Itàlia des del final de la guerra. Ha de ser nomenat president del Consell. Però queda una gran incògnita. Què farà el rei? Havia estat buscant el pare per tot arreu. M'havien dit que era amb els esquadrons de Lari i de Ponsaco. Després de tant anar amunt i avall, vet aquí que el trobo enmig de la plaça, entre els seus companys, amb molts d'altres pares i fills reunits. Avancen units contra un adversari ara únic. Com s'ho fan a Roma aquests tarats del cap que no entenen que, enfront de la joventut italiana, no tenen res a fer? Com a cap dels exèrcits, el rei Víctor Manuel III pot fer intervenir els soldats per aturar i fer retrocedir els feixistes que s'acosten a la capital. Vacil·la. Té por d'una guerra civil que abraçaria tot el país, d'un nou període de violència que Itàlia no podria suportar. El cap del govern, Luigi Facta, li demana que proclami l'estat d'excepció. Però d'acord amb l'estat major de l'exèrcit, el rei es nega a signar-lo. Facta presenta la dimissió. Totes les temptatives de formar un nou govern fracassen. Al rei només li queda la possibilitat de sol·licitar a Mussolini que formi un nou govern.
Immediatament, les milícies feixistes que esperen a les portes de la capital reben l'ordre de fer marxa enrere. Al vespre del 30 d'octubre de 1922, Benito Mussolini, flamant president del Consell, acut el Quirinal i presenta al rei la llista del seu primer govern. A les portes de Roma, els 26.000 feixistes es neguen a retornar a casa seva. Se'ls concedeix l'autorització de desfilar per davant de l'altar de la pàtria en presència del rei. Davant del monument al soldat desconegut, vaig treure el clavell del canó del meu fusell i el vaig llançar entremig dels altres. I la caiguda de la flor roja allà al damunt em va fer pensar en la vida esbojarrada i atordidora dels anys de lluita, en la pols blanca de les carreteres de Valdarno. I torno a veure els caps, els companys d'esquadrons, tant els vius com els morts, tots els nostres morts. Què li passarà a la nostra esquadra, aquest grup que estimem més i tot potser que nosaltres mateixos? Tornarem a la vida banal, a caure en l'oblit, ignorats de la gran majoria? En tot cas, segur que la mare estarà molt més tranquil·la. Li ha causat tanta angoixa, tantes pors durant tots aquests anys. Vam caminar encara força estona, tan distrets per la fatiga que ens vam trobar ahir al tren, sense ni adonar-nos-en. Però com? Apenes arribats i ja ens ordenen tornar? Sense afusellar ningú? Però quina mena de revolució és aquesta? Que no hem vençut. En Solino treia foc pels queixals perquè se li havia fet malbé l'uniforme tot just estrenat. En Boca estava inquiet per saber si el seu amo el tornaria a agafar al forn després de 6 dies d'absència. D'altres pensaven en les seves famílies, en la seva vida, els seus afers. Jo vaig tenir la sensació, enmig del merder, que en Giovanni em preguntava si ens concederien una sessió extraordinària per fer els exàmens. Després les veus es van anar apagant d'una en una i el vagó ple a vessar, només hi quedà el retruny monòton del tren. Després de la marxa sobre Roma, Mario acaba els seus estudis d'enginyer. Al cap d'un temps, entra a les institucions feixistes i fa carrera en els quadres regionals. Nomenat a Sicília, després a la Toscana, no tindrà mai, però, responsabilitats a nivell nacional. Un feixista sense història. Mussolini ha conquerit el poder. Ja no el deixarà durant 20 anys. En els primers anys intenta crear-se una imatge d'home nou i fiable en el règim parlamentari i democràtic i els seus èxits econòmics reforcen la seva popularitat. Però el Partit Nacional Feixista es manté indisciplinat i es veu sacsejat per forts conflictes interns. En un ambient de constant passar comptes, d'assassinats polítics, de persecució de comunistes i després de catòlics i tot, enfront del buit polític, la idea de la dictadura emergeix en l'esperit de Mussolini. Acusat ell mateix de l'assassinat del diputat socialista Giacomo Matteotti, Mussolini es troba entre l'espàs i la paret. El 3 de gener de 1925 es presenta davant d'un Parlament que l'oposició ha abandonat i anuncia l'inici de la repressió. Tres anys i mig de guerra. 2 anys de vagues i de paràlisi econòmica. 2 anys més de violències feixistes. En total, gairebé 8 anys de tensions, de por i d'incertesa. Un profund sentiment de fatiga aclapara el poble italià. Poc importa el que vingui, mentre cessi la violència i torni la calma i la prosperitat econòmica. I poc importa qui mani. En 1925, en aquest clima d'esfondrament general, la Itàlia esgotada ha trobat el seu Duce.